habría un grup d'animals que anaven a l'escola Milà i Fontanars. Tots anaven a aula d'acollida perquè desitjaven aprendre a parlar i a escriure el català, una nova llengua per a ells. Tots estaven molt emocionats i amb molta il·lusió van començar a treballar de valent. Van estudiar el calendari del pagès per conèixer les característiques de cadascuna de les plantes i poder decidir quines eren les més adequades per plantar a la jardinera tenint en compte el clima que feia en aquell moment. Després de fer tot aquest treball previ, van comprar plantes de pastanagues, pesoleres, coliflor, enciams, blanc de moro, carbassa, albergínies i maduixeres. Van transplantar totes les plantes i les van regar. Quin goig que feia l'hort! Un dia, quan van baixar a regar a l'hort, van veure que no quedava cap planta! Cap ni una! Al mig de la jardinera només hi havia una planta estranya. Tenia dentetes en les fulles. Semblaven boques. Aquesta planta s'ho havia menjat tot! Els animals d'acollida es van emprenyar una mica i van decidir investigar sobre aquesta nova planta. Van descobrir que era una planta carnívora i ho van entendre tots. A l'hort no hi havia cap insecte que la planta es pogués menjar. Per tant, la pobra carnívora s'havia menjat totes les verdures que tenia al seu voltant per poder sobreviure. De seguida, els animals van començar a pensar alguna solució per poder ajudar a la planta i la vegada poder continuar amb el projecte de l'hort. Van descobrir que molts pagesos utilitzaven un hotel d'insectes. Aquesta idea ens va agradar molt, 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 molt. I entre tots van començar a crear-ne un. El van col·locar al costat de la jardinera. Al cap de pocs minuts van començar a venir abelles, mosquets, mosquits i formigues. La planta carnívora va començar a menjar allò que més li agradava i els animals d'acollida van poder tornar a plantar les verdures. Uns dies després, l'hort va començar a créixer molt. La planta carnívora estava molt contenta i els animalets molt feliços.